A veure, a mi aquest llibre me'l van carregar via en edicions perquè jo els havia proposat primer. Jo el vaig descobrir per la xarxa perquè em va interessar molt que fos un llibre que tractés molt temes científics, que és una cosa que a mi em fascina, i encara més que sabia que parlava de Madame Curie. Vaig llegir el primer capítol i em va agradar molt. Vaig trobar que era molt interessant la manera de presentar-ho. Vaig llegir el segon capítol i quan m'apareix aquell avi jovenet, doncs ja em va guanyar. I a partir d'aquí jo el vaig proposar a Viena i Viena se'l va mirar i va decidir que endavant, que fèiem la traducció. A veure, m'ha agradat molt traduir aquesta història. M'ho he passat molt bé. M'ho he passat molt bé llegint-la, primer en anglès, m'ho he passat molt bé traduint-la i també m'ho he passat molt bé revisant-la, tornant-la al repàs. Hi ha vegades que les traduccions al repàs és més cansat. En aquest cas, no, perquè m'ho passava molt bé. Reia, descobria petits detalls que m'havien passat per alt i cada vegada m'agradaven més els personatges, sobretot l'Eli i el seu avi. Complicat. Tots els llibres en algun moment són complicats de traduir i a vegades són fàcils. Aquest no és el més complicat que he traduït, però alguna cosa de llengua... O sigui, de poder agafar el to que passa als Estats Units, agafar el to aquest americà i traslladar-lo aquí a Catalunya, doncs sí, això ha sigut una mica més complicat. Però, bueno, en el fons ha sigut una gran diversió traduir-lo. A veure, aquesta pregunta té una mica de trampa. El que hi podem aportar nosaltres és que no sembli una traducció, o almenys és des del meu modest punt de vista. Això és una novel·la en anglès i, per tant, no l'hem de traduir literalment perquè sonaria molt artificial. El que intentem, els traductors, o en aquest cas jo, és que l'anglès, traduir, passar de l'anglès al català de la manera més senzilla i llegidora possible. Que un lector català, quan llegeixi, no li soni alguna expressió estranya, no estigui descol·locat, sinó que senti propers, tot i ser conscient que passa als Estats Units, que senti que els personatges parlen com ell, senten com ell. Això és el que ens encantaria aconseguir com a traductors. Aquesta novel·la té segona part. Es diu The Third Mushroom. La veieu aquí. El tercer xampinyó i continua allà on ho va deixar el peix número 14. L'avi torna del viatge que estava fent pel país, torna més en forma que mai, l'Eli està igual d'en forma i igual d'esbojarrada, i surten els mateixos personatges, i algun de nou bastant divertit, i també es parla d'altres científics i dels perills de la ciència, dels avantatges de la ciència, de què vol dir ser científic. M'agradaria molt traduir alguna altra obra de la Jennifer Holm. De fet, n'hi ha una de traduïda que es diu Penny caiguda del cel, que és molt bona, i després n'hi ha una altra que a mi m'agradaria molt, que és aquesta, Turtle in Paradise, que no està protagonitzada per l'Eli ni pel seu avi, sinó per aquesta Turtle, que és una noia bastant desperta i bastant divertida, amb ganes de passar moltes aventures.